Hola, bona nit. Benvinguts a la sessió de Benifallet. Endavant! Per nosaltres fer país és col·laborar amb petites empreses perquè puguin tirar endavant i totes juntes puguem ensenyar a la resta de Catalunya el que tenim que aportar. Col·laborem amb Fem País perquè és una empresa de territori i nosaltres també som una empresa que valorem molt el territori. La persona podrà disfrutar d'una nit d'hotel on antigament havia viscut el personal d'aquesta estació de tren, podrà disfrutar també d'una experiència gastronòmica amb productes de proximitat i gaudir d'aquest paisatge tan maco que tenim. Hem arribat aquí a l'antiga estació de Benifallet on hem dormit i és que és perfecte perquè passa per aquí la Via Verda i ahir vam poder fer un tros de la Via Verda amb les bicicletes que ens incloïen al PAC. Ens ha sorprès molt la carta que hi ha perquè hi ha una varietat de menjar que té una bona pinta. A mi el que més m'ha agradat de tot és la tranquil·litat de l'entorn perquè necessitaven uns dies de desconnexió del treball. A més, la Marta des del minut 1 ens ha tratat molt bé i hem estat perfectes aquí.